Bon dia. Obrim aquest segon lliurament amb guaites, mirades que acullen, qui us llancem aquesta pregunta. Hem viscut una època, o estem vivint un moment en què el gran ha devorat el petit, les presses de la nostra societat que ens porta a oblidar-nos que petites barques han quedat tirades, abandonades en els mars del món. Aquest gran transatlàntic de la indiferència ha deixat de banda, ha tapat els ulls a moltes realitats, a moltes persones. Saramago, quan va visitar a Chiapas, parlava de el simplement estar, la presència, estar al costat de la realitat. Els transatlàntics de la solitud anònima no ens poden apartar d'aquesta cultura de la sensibilitat, d'aquest tenir cura dels altres. Deia el bisbe Arturo Lona a Chiapas el Nadal del 1998, quan va haver-hi una massacre increïble, on van morir adults, dones i nens. Deia aquests versos: el teu plor és el meu plor. Aquesta és la conclusió d'aquest text. I les petites barques, tirades, arraconades, silenciades, necessiten la nostra mirada, no? Aquest mirar que ens recordava Hans Jonas, o la proximitat que el professor de la Universitat de València, Joaquín García Roca, ens diu, no? Hem de poder tornar junts a aquest mar col·lectiu, aquesta consciència comunitària, no? No hi ha lents, no hi ha ràpids, hi ha una ruta compartida i ens convertim tots en guaites uns dels altres. Us deixo amb aquest text també del Gianni Rodari. Tots podem ser aquests revolucionaris si tots i totes compartim aquesta mirada. Què estem descobrint aquests dies? Quines mancances, quines pèrdues, què necessitem els uns als altres? Gràcies.